En la proximitat de la festa de la Mare de Déu de la Mercè, advocada dels privats de llibertat, el senyor arquebisbe va visitar, per primera vegada, el proppassat diumenge dia 22 de setembre, els interns que resideixen en el centre penitenciari Mas d'Enric, al terme municipal del Catllà. A més de saludar alguns interns i visitar algunes dependències del centre penitenciari, va presidir l'Eucaristia que va ser concelebrada per mossèn Agustí Ayats, capellà de la presó. Entre el prop d'un centenar de persones assistents hi havia els voluntaris que freqüentment visiten els interns, funcionaris i personal del centre que van voler acompanyar-los en aquesta festa tan significativa. En acabar la celebració, un dels interns, en nom de tots i en agraïment a la seva visita, va lliurar a l'arquebisbe Joan un record fet de ceràmica.